És tot un reconeixement a l'extraordinari treball dels artistes fallers, pirotècnics, músics, indumentaristes, poetes, artesans. Tots ells, part fonamental per a donar vida a la nostra festa. Però ser patrimoni és, per damunt de tot, un premi. Un premi a tots els valencians i a tots els fallers i és que els verdaders protagonistes de les falles sou vosaltres, falleres i fallers, de totes les poblacions de la nostra comunitat, on l'amor, l'entrega i la dedicació per les falles no té límits. I com no, a tots aquells que viuen més enllà de les nostres fronteres i que porten al seu cor els ser valencians i fallers.